dia 20 de març, divendres que ve, entre les 9 i les 11 del dematí, serà una mica més fosc del que és habitual. El motiu? Un eclipsi de sol que a les Illes serà del 60%. El fenomen coincideix en aquesta ocasió amb l'equinocci de primavera. L'eclipsi serà total al nord d'Europa. Per aquells que no es vulguin perdre aquest espectacle, l'Observatori de Costitx prepararà 3 grans telescopis i també ulleres amb filtre solar especial per veure'l amb total seguretat. L'hivern se n'anirà enguany oferint-nos un extraordinari fenomen astronòmic, un eclipsi solar. Serà el 20 de març. Els més afortunats seran els del nord d'Europa, on l'ocultació del sol darrere la Lluna serà total. Però aquí a Espanya tampoc ens podran queixar. A les Illes serà quasi del 60% i el veurem així. Això començarà damunt les 9:10 de matí, a les 10:15 serà el màxim i a les 11:20 més o menys s'haurà acabat. A l'Observatori de Costitx ja ho tenen tot a punt. Posaran a disposició d'aquells que ho vulguin veure tres d'aquests telescopis adequats per l'ocasió. A més, retransmetran en directe com es veurà des de les Illes Feroe a l'oceà Atlàntic, que durant 2 minuts quedaran de dia completament a les fosques. L'ocultació del sol per la Lluna és una casualitat de la naturalesa. Cada mes tocaria veure un eclipsi de sol, però com que l'òrbita de la Lluna està inclinada cada 6 graus, doncs no n'hi ha. Per aquests 6 graus no tenim eclipsis cada mes. El sol està 400 vegades més lluny i com que està la Lluna més a prop, coincideix la distància angular. Un espectacle que s'ha de contemplar amb precaucions. La primera norma per veure un eclipsi de sol és precisament no mirar-lo directament. Per això l'Observatori de Costitx té ja preparades unes 200 ulleres amb filtres solars especials per eclipsis com aquestes que es repartiran entre tots els visitants per garantir la seva seguretat. Perquè la lesió ocular és instantània i irreversible. Entonces, sempre vigilar els infants, sobretot. No emplear radiografies, no emplear diapositives, no emplear filtres així caseros, no. Sempre els filtres homologats. Per anar fent boca, experts en la matèria impartiran demà una conferència sobre eclipsis a la 1 del migdia a la Misericòrdia de Palma. A les Balears, per poder veure un eclipsi total, hauran d'esperar 11 anys en concret, fins al 12 d'agost del 2026.